Aquí en especial ja és actuar sobre alguna cosa molt important dins del món de l'art català, que a nivell evidentment personal ens omple. Però tot el procés d'investigació de com pintaven, evidentment documentació, ajudat per gent experta que en saben, entendre com anaven pintant capa a capa, els colors base, les ombres, les llums, les formes, els volums que et donen. Una miqueta el repte ha sigut entendre tot això i poder aplicar-ho jo digitalment. I que el fet de poder aplicar-ho digitalment ens permet fer les animacions que després es podran veure. Per exemple, el Pantocràtor s'ha tingut de repintar, o totes les parts existents s'han tingut de repintar fins que poguéssim tindre tots els elements, ombres, llums, colors base, tots per separat, per després poder-los animar. Una miqueta aquest també ha sigut un dels reptes que finalment s'ha aconseguit.